canviat la sintonia, com podeu veure, del carrer de les Cuinetes. Bon dia, Roser. Bon dia. Hem deixat enrere el senyor Renato Carosone amb la seva cançoneta. Ja li tocava descansar. Sí, que descansi una mica després de 4 temporades i encetem aquest ritme tan alegre per cuinar. És un ritme que jo crec que fa cuina, no? I sí. Encara que al començament hi ha una mica de trencadissa. Al començament és una cuina que va a tope. Sí. No és com la de casa que va molt tranquil·leta, no? És una cuina que ja marxa. Que ja marxa. Home, la majoria de cuines són així, en marxa. Sí. I més si cuinen 2, 3, 4 o 5 persones allà alhora, encara més. Segur. Bé, doncs avui això, estrenem sintonia i cuina nova, com sempre, una recepta nova. Ja està bé. Una recepta inventada, per dir-ho així, perquè la veritat és que sí. És una truita d'ous de... Una amanida. Perdoni. Amanida amb fetge... Ai, no. Sí, bueno, de rap, aquesta també és inventada. Mira, és que tenia la idea que fem una truita. És per la setmana que ve, la truita. Doncs la deixem per la setmana vinent. Aquesta setmana passada i ara tenia la truita al cap. I dic, no, truita. I m'he agafat i me sortia una truita que ja vaig explicar fa un parell de setmanes. No, avui això, amanida curiosa. Una amanida molt curiosa amb fetge de rap. I diràs, d'on te treus el fetge de rap? Sí, jo pensava, però tenen fetge? El rap té fetge? Sí, pobret. Bé, ha de processar tots els aliments, que menja, abans que els excreti i tot això. I el senyor rap, a veure, es veu que deu ser el fetge de rap deu ser una cosa que se sol llançar, o no sé per què el fan servir, o si el processen i el converteixen en patés de peix o alguna cosa. Per això que quan el comprem ja no el veiem, ja per això no et deia, és però té fetge. Normalment, si algú vol fetge de rap, l'ha d'encarregar, perquè els raps jo crec que ja venen sense fetge, ja venen nets, i no és el cas. Però jo fa temps ja vaig descobrir una conserva de fetge de rap i em va agradar molt. I ara fa poc he descobert també que es pot encarregar a través d'una cooperativa d'aquí a Arenys de Munt i l'encarrego. I això es diu fetge en castellà, però fetge de rap al natural. És una empresa gallega que el fabrica i jo trobo que a dins és una llauna, no? Hi ha un suc vermellós, com carbassa, molt carbassa, un color molt viu, i és el color que deixa anar el fetge aquest de rap. En comptes de, per exemple, els fetges de mamífers són més sanguinolents, pel que he vist jo, no? Els fetges de pollastre o de vedella, així deixen anar sang, i la sang del rap deu ser carbassa, dic jo, perquè si és el seu suc, doncs deixa anar suc carbassa, i el color és un color salmó, i és com una peça així compacta, però llavors la vas gratant amb un ganivet i te la pots posar sobre el pa com un paté. És com un paté, per dir-ho així. I tu que t'inventes plats, en Roser, com vas pensar de dir vaig a fer aquest plat així amb fetge de rap? Perquè jo miro què tinc, normalment dic què tinc, què tinc o què he de gastar ja, perquè hi ha coses que les encetes un dia i després em va quedar la llauna del dia abans, em va quedar una miqueta, no volia tornar a repetir una torradeta amb el paté de rap, i tenia doncs tomàquets, tenia una mica d'alvocat que m'havia sobrat per allà, i doncs amb les coses que queden, per no llançar-les, dius, clar, si no m'ho menjo avui, demà potser ja no estarà bé, doncs avui què toca menjar bé? També li pregunto al meu cos, et ve de gust això? I si el cos em diu que sí, ho faig. Si el cos em digués no, avui no em ve de gust això, doncs m'inventaria alguna altra cosa, però així és el procés que faig un plat, no, a casa, i va ser un dia a sopar i vaig fer això. I és una amanida que es fa així a capes. Saps que els cuiners fan servir com un cèrcol i van posant cosetes, després amb molta cura treuen el cèrcol? Seria ideal. Jo ho vaig fer així de qualsevol manera sobre el plat, però quedaria molt bé. Per exemple, les tallades de tomàquet ben rodones, de més o menys la mida del cèrcol, quedaria una torre d'amanida preciosa. I doncs vaig posar, a baix de tot, era una tomàquet poc madura, a veure, espera't, deixa'm recordar, perquè sí, era una tomàquet que no era molt madura, era allò tampoc molt verda, estava dureta i així, rotllanes de tomàquet molt fineta. A sobre hi vaig posar uns flocs de pernil serrà, fi, o un pernil curat, però d'aquest
més aviat pernil salat, Però res, 4 així repartits. A sobre l'alvocat tallat finet i a sobre de tot els trossos de figa. I a sobre vaig tirar-hi el pebre de Sichuan. I ara penso jo, i on és el fetge de rap? Perquè aquí em vaig fer un dibuix molt bonic, saps? I em vaig descuidar el fetge de rap. No el tenies a casa? El vas haver d'anar a comprar? El fetge de rap... Espera't. Ara bé. Perdona, és que avui m'he aixecat i he anat a toc de pito. És dilluns. I no hi ha hagut manera de repassar la recepta. Avui està tot permès. Ja. Això és l'amanida curiosa i el fetge de rap es fa acompanyat. Per acompanyar amb unes torradetes s'acompanya. S'acompanya el fetge de rap. No li poses a l'amanida, doncs. No li poso l'amanida. I l'amanida, a sobre de tot, a veure, recordem, perquè jo també m'he despistat una mica, rotllanes de tomaca, a sobre flocs de pernil serrà, tallat molt finet, a sobre alvocat també tallat molt finet. La gràcia és aquest tall fi. Anar fent pim. Sí, i tall finet, perquè llavors els gustos d'una part, d'una capa i l'altra es combinen i és més bo que no passi, trobes un tros molt gros. I a sobre els trossos de figa. Jo trobo que va combinar molt perquè era dolç, salat, l'alvocat que és cremós, la tomaca que li donava així una mica de textura i a sobre el pebre de Sichuan, que és un pebre que és com de color rosa, són unes boletes roses i aquest pebre fa un efecte, és una mica picant, però més que res és molt aromàtic, fa com una olor com de colònia i el que fa és que quan te'l poses a la boca, sí, el poses, no, perquè teòricament ja està triturat, el poses ja trinxadet, però quan toca la llengua, adorm la llengua, fa un efecte especial, és com un anestèsic. Carai, no li hem de posar molts. Jo no sé si algú té mal de queixal i s'hi posa un gra de pebre aquest, jo crec que pot anar bé, perquè adorm. Sí, t'adorm la llengua. Una estona, res. Uns segons, però fa aquest efecte que dius, ai, que estrany, no? I té aquest efecte el pebre de Sichuan. Doncs dic que no li poses moltes boletes. Quantes boletes recomanes, més o menys? Jo tinc a dins un molinet. Saps aquests molinets que venen amb pebre? Doncs quan l'acabo, si són d'aquests de rosca, doncs jo a dins hi poso altres pebres que tinc per poder tirar-lo fàcilment, perquè si he d'agafar el morter, massa entretingut, com més ràpid millor. Tinc tot el que es mol, ho tinc així en molinets. Fins i tot la nou moscada també tinc un molinet especial, perquè clar, agafa la nou, rasca, i en canvi agafes el molinet, un momentet, i ja hi tens ficat. I llavors això s'acompanya, deixa'm fer memòria, amb unes torrades d'aquestes, no els vaig fer de pa de casa, sinó que vaig comprar unes torradetes fines amb una capa de fetge de rap, un pessic de sal per sobre, de sal d'aquesta amb escates, que queda molt bé, perquè la conserva és més aviat fada, no és gaire salada, i llavors hi posen una mica de sal. I a sobre vaig posar fulles d'alfàbrega morada, que ara n'hi ha molta d'aquesta d'alfàbrega. Abans només hi havia la típica de fulla petita, que era la d'aquí de tota la vida, després va venir la de fulla grossa, que és la italiana, i ara en tenim molta d'aquesta a les vinyes, sobretot se'n veu molta d'aquesta alfàbrega morada, que crec que en deien alfàbrega índia o així. Aquesta llavors és un color vi fosc, un color bordeus, però molt, molt intens, molt negre gairebé, i llavors fan unes espigues de flors de color rosadet. És molt bonica i la posen a les vinyes per allunyar els insectes. Evita que les plagues es posin a les tomaqueres i així. I entre filera i filera hi planten una alfàbrega. Una alfàbrega. I escolta'm, quin gust té el fetge de rap? És que m'estic tota l'estona preguntant això, per aquelles persones que no l'hem provat mai, clar. Té un grau de greix, però també té greixos saludables. Em sembla que de greix té un 30% o així. Clar, és una mica elevat, però té molt percentatge de greixos saludables. I, a veure, de vitamines en va carregadíssim, com el fetge de bacallà. El fetge de bacallà, jo l'he tastat a vegades, vaig tastar una vegada que els danesos en fan conserva, també, i jo crec que alguna vegada en alguna botiga així nòrdica he trobat una capsa, una conserva, un pot de conserva. No m'agradava gaire, és una miquella fiscoset,
però té moltes propietats. Jo crec que el fetge de bacallà té totes les vitamines, si m'equivoco com ho diguin, perquè abans te'n recordes l'oli de fetge de bacallà, que la gent li donaven a les criatures que no menjaven després de la guerra, o un nen que no tenia gaire gana, o que sabien els pares que no tenien la nutrició ben equilibrada, perquè després de la guerra doncs tampoc hi havia de tot, no? O durant la guerra, i donaven oli de fetge de bacallà, que tenia totes les vitamines possibles, tot el necessari per créixer els nens. El que et preguntava, Roser, és que quin gust té el fetge de rap? És que ja ho sé, és que és... pràcticament no té gust. No té gust. És molt suau. Però sí, quan li poses... A veure, quan surt de la llauna no té gaire gust perquè et dic que el fan gairebé sense sal. Llavors tu li poses la sal, és agradable. És com un paté. És com un paté de peix. Com un paté de peix. Bé. Gust de peix, evidentment. Té gust de peix. Doncs vinga, ja tenim aquest paté de fetge de rap per acompanyar aquesta amanida a capes. Aquesta amanida curiosa. Aquesta amanida a capes que ens has fet avui. Sí. I també ens volies comentar alguna cosa dels cogombres, no? Sí. Agradolços? Sí, perquè també en vaig fer, perquè a la vinya vaig plantar una planteta d'aquestes de cogombrets petits, petits, i clar, no em van sortir gaires, però els pocs que van sortir, 2 o 3, que vaig poder agafar, els vaig conservar. I llavors vaig aplicar una conserva que és fet amb aigua, vinagre, sucre i sal, que una vegada vaig veure que ho feien a la cuina de les Illes Balears. Tenien una conserva d'aquest tipus i em va agradar perquè el sucre llavors compensa una mica, perquè si poses sal, vinagre, aigua, no deixa de ser bastant potent. I llavors el sucre compensa una mica i fa agre dolç. Això. I llavors vaig necessitar 2 cullerades de sucre, una punteta de cullerada de sal, pebre en gra, mostassa en gra també, i tenia grana d'api, també li vaig tirar, això cadascú el que tingui, una fulla de llor, també va molt bé, el que ens inspiri. Si tenim farigola a la vora casa o en gastem habitualment, doncs una branqueta de farigola, de romaní, tot això ajuda a la conserva i a donar aquell puntet, aquell gust, no? I el que és molt típic dels cogombrets és posar-hi anet, en el don castellà. Si és en fresc, passa que aquí no sé si el clima no va gaire bé. Jo he intentat plantar-ne de net a vegades i no m'ha anat bé. No sé si el clima aquí és massa calorós o no sé, però no m'ha... Una vegada va sortir una planta, però normalment no. Però si en teniu, doncs també és un gust molt anisat, molt suau, que queda molt bé en aquesta conserva. I llavors, jo el que vaig fer és agafar un pot, que era ja el mateix pot i després hi vaig posar els cogombres, i vaig omplir en parts iguals aigua i vinagre, però vaig deixar dos dits a dalt o 3, 2 dits ben bé, calculant què ocuparien els cogombres quan els hi posaria, sense omplir fins dalt de tot. I llavors ho vaig posar al microones fins que va començar a bullir. Llavors el vaig treure amb molta cura perquè crema, i llavors estava fent els cogombrets tallats finets i els hi vaig posar. Podem fer llesques o rotllanes, llesques de dalt a baix o rotllanes de través. I llavors ho vaig ficar dins el pot i llavors vaig tapar una miqueta així sense tapar del tot, que no la rosca, i ho vaig deixar refredar una mica. Llavors vaig tapar, com sempre, aquest tipus de conserves que tenen sal o vinagre, i sol posar una rotllana de paper plàstic, d'una bossa de plàstic, però una mica gruixudet, d'aquests de plàstic, d'aquestes bosses que en fem servir pel congelat o així, perquè protegeix una mica el metall de la tapa. De l'aliment, no? De la tapa, perquè llavors la tapa se sol rovellar. I aquell rovell, mira, jo ho poso d'aquesta manera. A vegades el vinagre, si és molt intens,
pot travessar el plàstic i rovellar la tapa. Sí, i això que el plàstic aquest que hi poso és molt gruixut. Quin vinagre li poses per fer aquesta conserva? Mira, perquè les conserves poso vinagre de taula, del més senzillet, el que tenim. A vegades, com que faig vinagres de ratafia, que és quan... Però negre, no? No blanc. Faig vinagres de ratafia, que és quan ja he colat totes les herbes de la ratafia, perquè ara és l'època de colar les ratafies, si els hem fet a finals de juny o juliol o així, ara podria ser una bona època. Els 40 dies ja han passat, a sol i serena. Llavors coles aquestes herbes, i aquestes herbes tenen molt d'aroma de ratafia i un punt de graduació, clar, que han xupat l'alcohol que hi han posat. Doncs llavors hi afegeixo vinagre, ben senzill, vinagre del més senzill que hi ha, i llavors el deixo reposar i aquell vinagre agafa el gust de les herbes de la ratafia. I amb uns granets de pebre, una coseta, una fulla de llor, dins el vinagre també hi queda bé, i doncs a vegades me'n sobra d'aquest vinagre de fer les amanides perquè és més bo, no? I llavors també puc posar vinagre d'aquest si en tinc un excedent o així. D'on trec també el vinagre és de la kombucha, perquè si tinc un lot de kombucha fent-se i per A o per B no l'he pogut colar, m'he passat de dies, ha fet més calor, fermenta més de pressa i allò se m'ha convertit gairebé en vinagre, o gairebé del tot. El vinagre és molt àcid. Allò també ho aprofito per vinagre. També ho faig servir, ho poso en una ampolla i llavors ho tiro a l'amanida, o si faig un pa, també en comptes de tirar-hi aigua, o tot aigua, un percentatge d'un rajolí de kombucha o d'aquest kombucha que està més fermentat del compte, també li va molt bé al pa perquè l'ajuda a llevar. Sí. Molt bé, doncs aquells que facin ratafia, doncs mira, és una bona manera d'aprofitar totes les herbes que s'han posat. I l'altra manera, que em sembla que ja ho he explicat alguna vegada, és quan coles les herbes, si no vols fer vinagre, pots fer rapassa, que li dic jo, que és un vi de ratafia. I llavors agafes un vi negre mateix, o un vi blanc, el que tinguis a casa, fins i tot una resta de vi. Dius, m'ha sobrat aquest vi que van venir convidats i ara no en bevem entre setmana, doncs farem servir, doncs ho poses amb les herbes en el mateix pot, fins i tot, i llavors omples de vi i a més hi poses 4 cullerades de sucre, per dir-ho així, i et surt com una mena de moscatell una mica més graduació, perquè aquelles herbes s'han empapat de l'alcohol, però surt un vi de ratafia molt bo, un vi dolç. Fas un vi dolç. Ah, caram, mira. És que no, tot s'aprofita. Tot s'aprofita. Sí. Si no aprofitem és perquè no volem. I tant, ja ho veig. Doncs res, Roser, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Fins la propera setmana. Adéu. La música d'ara, el sencer del teu dial. La música de sempre a radioarenysdemunt.cat. La meva filla té problemes amb l'anglès. Diu que no li agrada i que no ho retén. Doncs jo el porto a English Center i estic encantada. Ja fa uns quants anys que hi va i ara resulta que és l'assignatura en què et treu millor nota. Pensa en anglès, mira les pel·lícules en versió original. És increïble el canvi que ha fet. He confiat sempre en English Center. Té un equip de professionals excel·lents que porten més de 35 anys ensenyant i preparant per als exàmens oficials de Cambridge amb uns resultats excepcionals. A sobre, per als més petits, fan Magic Class, on els nens aprenen jugant, cantant, pintant i escoltant contes. T'ho aconsello 100%. Si la portes a Arenys de Munt, són a la Riera Francesc Macià 85 i has de parlar amb la Marina. I si la portes a Arenys de Mar, són a la Riera Parafita 72 i has de parlar amb la Lourdes. Ah, doncs perfecte. Demà mateix hi passaré. T'hi esperem. English Center. Passió per l'anglès. Si vols planter pel teu hort, vine a Agrosalix. Trobareu planter de temporada, llavors, adobs, fertilitzants i plantes aromàtiques i medicinals. També tenim producte fresc, de collita pròpia i de proximitat. I podràs triar entre una gran varietat d'arbres fruiters. Som a Riera i Penya 81 d'Arenys de Munt. Al telèfon 93 795 1595.